Cada matí l'escola s'omple petites passes, somriures, abans de començar el dia. Els nens i nenes arriben a l'aula, es posen la bata, entren a poc al seu espai. Comencem el dia en l'assemblea. Un moment per parlar, escoltant-nos i compartir com ens sentim. Parlem del temps. Situem amb el calendari. També col·laborem portant el menjar a la secretaria, perquè formar part de l'escola és cosa de tots. A l'aula tot està pensat perquè els nens i nenes es sentin segurs. Saben què faran durant el dia, ho tenen visible i això ens dona calma i confiança. Descobrim les matemàtiques i la llengua a través del joc. Aprenem jugant, manipulant i experimentant. Ens movem i coneixem el nostre cos, així com motricitat, i iniciem a l'anglès. També treballem la pintura, música i els valors acompanyats a la runa. Una tarda a la setmana compartim ambients i els nens i nenes de les 3 classes aprenem junts.